fenomen atmosfèric va sorprendre els veïns que contemplaven amb curiositat els seus efectes. El tornado que es va viure ahir a Sueca no va deixar a ningú indiferent, ja que les imatges que pogueren contemplar, amb sostres arrencats i planxes metàl·liques volant, es poden classificar com a poc de sorprenents. El Mercat d'Abast va patir també la força del vent que va arrencar el sostre d'esta construcció i la d'algunes contigües. El tornado apenes va durar uns minuts, però varen ser suficients per a destrossar terrats, arrencar arbres i inclús deixar fora de servei 2 transformadors de l'empresa Iberdrola, que va tindre que interrompre el fluid elèctric en bona part de la població. Les planxes metàl·liques volaven pels aires com si foren papers i aterraven a més d'1 quilòmetre de distància. El principal factor de formació d'un tornado és una supercèl·lula tempestuosa com la que ahir es va viure a les comarques de la Ribera, l'Horta i el Camp de Túria. A més, influïxen altres factors com la presència de 2 masses d'aire diferents, una càlida i una altra freda.